L'experiència cau en un moment de contenció de capítol de personal, de contenció econòmica, on les administracions no poden ni reposar les places que se'ls jubilen i, per tant, en un moment en què és difícil assignar aquestes funcions en exclusiva amb algú perquè no es pot incorporar en el personal. D'altra banda, hi ha també una certa tendència, i amb això potser hauríem de millorar, a considerar que al final la transparència és com el luxe i que primer s'ha d'atendre els serveis que en diuen essencials, que és recollir les escombraries. Això ens ho diuen molt a vegades. Bueno, jo quan pugui ja ho faré, però de moment haig de fer els serveis que veritablement interessen a la ciutadania. Per tant, jo crec que passaria per una doble vessant. D'una banda, entendre que aquest és un dret de primera com qualsevol altre i que segurament serà, i més en els ajuntaments on els càrrecs públics estan molt a l'abast de la ciutadania, serà el que més contribueixi a reformar aquests llaços que a vegades s'han anat trencant pel camí, i d'altra banda, entendre que, com qualsevol altre servei, sense recursos no es pot prestar. I per tant, tots els discursos que es facin de transparència i tots els discursos i les bones intencions que es facin en aquest sentit no es podran fer efectives si no, d'una banda, s'allibera personal per atendre aquestes peticions i dos, se'l forma adequadament perquè sigui capaç de donar-los, perquè la bona voluntat té un límit, i la qualitat del servei en aquest sentit se'n ressent.